En el silenci del vestuari, sento el batec del meu cor i penso el que m'ha costat arribar fins aquí. L'esforç mesurat en suor. La voluntat que va vèncer el tu no pots, jo no puc. Sóc qui sóc. Algú com tu. Especial. L'esport ens fa iguals. Especials. Jocs del 20è aniversari Special Olympics, de l'11 al 14 d'octubre, Barcelona i Vilanova i la Geltrú.